Avui parlarem amb el senyor Ubach, ell és metge del CAP de Navarcles Sant Fruitós, i parlarem d'un tema que està en aquests moments inquietant a bastanta població del nostre poble. Parlarem de la grip A, d'aquesta grip que se n'ha sentit a parlar, que durant tot aquest estiu doncs n'hem sentit moltíssima informació i potser molta d'ella exagerada. I el que volíem avui era posar els punts sobre les is i parlar en realitat del que és aquesta grip A. Per això ho fem amb el nostre metge de Sant Fruitós de Bages. Abans que tot, doncs moltes gràcies per haver accedit a la nostra entrevista, senyor Ubach. I el que farem serà parlar d'aquesta grip A. Primer hem de parlar de què és la grip A realment. A veure, si ens en pots fer 5 cèntims. I el que ens agradaria també és que fos el màxim de planer possible el llenguatge, perquè pogués entendre tota la gent. Bàsicament és una grip com les altres, però que està provocada per un virus nou. És un virus que es va detectar a finals de primavera, a principis d'estiu, a Mèxic, i la novetat és que és un virus nou. Llavors, sempre que hi ha un virus nou, doncs hi ha una mica d'alarma, però bueno, en principi de moment no hi ha cap problema que ens faci pensar que sigui un res molt greu, de moment. Quin tipus de virus és? Quin tipus de simptomatologia pot donar aquest virus? El virus de la grip A fa un quadre indistingible de la grip habitual, de la grip normal. La grip normal es caracteritza sobretot per un quadre molt sobtat, de febre, habitualment és febre alta, de més de 38, habitualment, amb molt de cruiximent, molta afectació de l'estat general i poc símptoma afegit. Això és el que distingueix el grip d'altres viràcies, però evidentment s'acompanya també de tos, mal de coll, en alguns casos hi ha vòmits, diarrees. Llavors aquesta grip A no es diferència de la grip comuna? Clínicament no, és a dir, pels símptomes que dona és indistingible. O sigui que si tu tens els mateixos símptomes que els que tens habitual amb una grip, pot ser que tinguis la grip A. Pot ser que tinguis la grip A o pot ser que tinguis la grip normal. El que passa que actualment, en aquesta època de l'any, aquí on estem, grips, la grip habitual no es veu, és molt raro. Llavors, una altra característica d'aquesta grip és que s'ha donat fora del període habitual. No? Ha començat a l'hemisferi nord, s'ha anat traslladant als Estats Units, a Anglaterra, l'estat espanyol, que precisament Catalunya va ser dels primers llocs on hi va haver el casos, i Sant Fruitós un dels primers, i és una grip que ha estat fora de temporada també, diguem. Avui dia gairebé podem dir que els quadres de grip que veiem aquí a Sant Fruitós, que ja n'hem vist algun, són grip nova o grip A. Aquesta grip afecta d'igual manera a tots els membres de la comunitat o s'ha de tenir cura especial amb els infants o amb la gent gran? O sigui, afecta bàsicament igual a qualsevol persona de la comunitat. El que passa que els criteris de gravetat d'aquesta grip sí que incideixen en algun d'aquests grups en concret. I quin és el grup? Els grups en concret, o sigui, la grip normal, la grip esporàdica que diem, la grip que veiem cada hivern, bàsicament és més greu amb gent gran, més de 65 anys. És la gent que en algun cas, amb un tant per cent molt baix, però en algun cas veiem complicacions. Si a més hi ha malaltia respiratòria, asmàtics, immunosupressió, gent que beu, gent que té sida, gent que està en tractament per càncers, linfomes, etc., que tenen les defenses baixes, doncs aquests casos també poden tenir més gravetat. No? I llavors, a la grip A, en concret, el que sí que ens ha sobtat més és que afecta, els quadres més greus afecten a gent més jove que no pas a la grip clàssica. I llavors, en la grip A, grups de risc que no veiem en la grip, que no hi són a la grip clàssica, doncs són les embarassades, nens molt petits, en algun cas, casos molt raros, però nens petits, en alguns casos hi ha hagut complicacions amb la grip nova, que és molt raro amb la grip habitual, grans obesos, obesitats mòrbides. Aquesta grip, quina és la manera d'intentar evitar que la puguis agafar? Quins són els mecanismes que tens tu? Sí. Fins ara, tot el que s'havia dit fins a l'estiu ja no val. És a dir, fins a l'estiu hi havia totes aquelles mesures d'aïllament, allò que quan vèiem un cas aconsellàvem que la família pràcticament no sortís de casa i el malalt encara més. Tot això ja ha passat perquè ja estem en una fase de pandèmia, és a dir, que vol dir que ja és inevitable, diguem, el contagi massiu. És a dir, que probablement aquesta grip hi haurà, veurem molts casos segurament aquest hivern. La manera d'evitar-los bàsicament és de la mateixa manera que s'intenta evitar la grip estacional. És intentar, si hi ha algun cas, mirar que no t'estossegui a sobre, mirar d'allunyar-te una miqueta del cas
d'un cas que tingui grip, rentar-se les mans, molt sovint, aquesta potser és la mesura més important, perquè el virus a vegades l'agafem sense queda les mans i a vegades quan ens freguem l'enganxem. I llavors amb un simple rentat de mans, amb sabó, el virus es mor. I aquest potser és la mesura que si no la fem, quan hi hagi una epidèmia, doncs, si ens rentem les mans sovint. O sigui que bàsicament seria pràcticament el mateix que en el cas de la, sí, de la grip comú. Sí, i molt important també el dels mocadors, que la gent s'acostumi a fer servir mocadors, el que estigui afectat especialment, a fer servir mocadors que es puguin llençar, bàsicament mocadors de paper. Va. I evitar també el contacte amb, quan hi ha un cas, evitar un contacte íntim, fer un petó, o, si es pot aguantar una miqueta per 4 dies, doncs millor. Suposem que jo tinc símptomes, que jo em trobo que tinc aquesta simptomatologia, què he de fer? Bueno, aquesta és la... Clar, ho dic perquè abans sí, estava parlant off the record, que hi havia el tema de que, clar, a la gent si se la desvera massa o si se la preocupa massa, suposo que això pot provocar un col·lapse dels serveis d'urgències. Sí, doncs jo el que volia és que em donessis unes pautes de fer abans de... Sí. Que anar a urgències. Bàsicament es diu que no cal ni anar al metge. És a dir, quan un té un quadre febril d'aquestes característiques que comentàvem, el que ha de fer és les mesures que fa habitualment. Quedar-se a casa, especialment si és una persona que està en un despatx o que és un mestre, no? O gent que està en contacte amb molta gent, és molt important que es quedi a casa per intentar evitar el màxim de contagis. I un cop aquest senyor es queda a casa i mira de no tenir massa contacte en la mesura que es pugui amb la seva mateixa gent de la seva família, doncs mesures habituals. Hidratació, és molt important, prendre força líquids, prendre aspirines o paracetamol o analgèsics en general, antipirètics, i esperar-se 3 o 4 dies, que sol ser el 99% de casos, és un quadre molt lleu, no cal anar al metge ni molt menys anar a l'hospital. O sigui que passant uns 3 o 4 dies podríem saber si realment estàvem d'un cas greu o davant d'un... Sí, llavors hi ha uns criteris de gravetat. Un d'ells és el que duri més de 3 o 4 dies, la febre alta. O que hi hagi una mena de rebrot, que estiguis millor i que al cap de 3 o 4 dies, 5 dies, torna a aparèixer una febre alta. Això és un criteri de consultar al metge. I llavors criteris de més gravetat, especialment en els grups de risc que dèiem abans, però en general, com que un dels grups de risc és un jove, en teoria, doncs és, ja es veu, no? Que un està amb molta afectació de l'estat general, que es pren una aspirina i no millora, almenys unes hores, que té una febre molt alta i molt persistent, dificultat respiratòria. Dificultat respiratòria és una cosa que és millor anar a l'hospital. Es presenta molt pocs casos, però els pocs casos que es compliquen normalment comencen per una dificultat respiratòria, fan una afectació pulmonar. Llavors, quan hi ha dificultat respiratòria, és un dels criteris de gravetat. I crec que no me'n deixo cap. Aquests són els principals. Ah, sí, i alteració de l'estat de consciència. És a dir, ja és evident, no? Que quan un està en febre i comença a delirar i perdre el món de vista, doncs també és un criteri per, com a mínim, comentar-ho amb un metge de capçalera. El més important potser és això, aquesta espera de 3-4 dies, que no sigui ja la visita immediata. Sí, però si hi ha dificultat respiratòria o hi ha alteració de la consciència, s'ha de consultar, encara que sigui el primer dia. Perquè alguns dels pocs casos greus que hem vist doncs, han anat ràpids. Llavors, aquests... Si un té dificultat respiratòria, no cal que s'esperi 3 dies. Consulti com més aviat millor. Són molt pocs casos, però són els casos greus, diguem, que poden ser greus. Quan preveieu que l'epidèmia arribi a màxima virulència? Segons l'OMS, que això ho van comptant molt pormenoritzadament, segons l'OMS ens arribarà a finals d'octubre, primera quinzena de novembre, la primera tongada. El tema de la vacunació com està en aquests moments? Doncs ja hem començat, just aquesta setmana s'ha començat la vacunació de la grip convencional, que no ens l'hem d'oblidar, i la vacuna, aquesta l'hem fet com cada any, simplement l'hem avançat una miqueta, i la vacuna de la grip A de moment no està disponible, però probablement a principis de novembre, la primera quinzena de novembre ja la tindrem a punt. Ja està aprovada per la Oficina Europea del Medicament i suposem que en un mes, com a molt, la tindrem. Doncs em sembla que ha quedat prou clar. Hem resolt algunes de les preguntes que teníem sobre la grip A. Donem moltes gràcies al senyor Ubach per la seva amabilitat a l'atendre'ns en l'entrevista. I res més que desitjar-li doncs, bona sort amb aquesta campanya de la grip d'aquest any. Moltes gràcies.